ordinari corresponent al mes de gener. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior del ple ordinari del 29 de novembre. S'ha repartit a tots els grups municipals. Si algú vol fer alguna puntualització al respecte. No? La donem a aprovar per unanimitat. El punt número 2 és la presa de possessió de Beatriz Sánchez Botello, candidata del grup municipal Esquerra Unida País Valencià, Acord Ciutadà. Li cedís la paraula a la senyora secretària. Vamos a ver. La propuesta de pleno es la siguiente. Vista la renuncia expresada por don David Moreno Blanco al cargo de concejal, de la cual se tomó razón en la sesión plenaria del 29 de noviembre de 1918, considerando que se ha recibido de la Junta Electoral la credencial acreditativa de la condición de electo a favor de la candidata que corresponde cubrir la vacante producida en concreto en la persona de doña Beatriz Sánchez Botello, la secretaria general propone al Pleno de la Corporación la adopción de los siguientes acuerdos. Primero, aceptar la investidura de doña Beatriz Sánchez Botello con el cargo de concejala del Ayuntamiento en sustitución de David Moreno Blanco tras la renuncia voluntaria de este. Y para ello, y cumpliendo con el procedimiento legalmente establecido, propongo a dicha concejala en un futuro, en virtud de la legislación vigente, dar paso a doña Beatriz Sánchez Botello para que preste su juramento o prometer el cargo con las fórmulas correspondientes que indique en su día. Aquí tenéis la Constitución, si queréis. Bien, prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones de este cargo de concejala en el Ayuntamiento de Museros, con lealtad al Rey y a guardar y hacer guardar la Constitución y el Estatuto de Autonomía como norma fundamental del Estado. Te puedes sentar, Beatriz. Gràcies, Maria. Pues abans de passar al següent punt, bienvenida, Bea. Espero que estos meses que quedan pues sean provechosos y a trabajar, que para eso estamos aquí. Bienvenida. Víctor. Per part del grup Compromís també, evidentment, com ha dit l'alcaldessa, enhorabona i benvinguda, sobretot benvinguda perquè vens a l'equip de govern a treballar i esperem que encara que sigui curtet, evidentment en aquests 4 mesos, 3 mesos, 4 que queden, que aportes tot el que pugues, que segur que serà molt. Mario. Ho faré molt curt. Benvinguda, molta sort i gràcies per acceptar el repte, que una dona en sola accepti un repte i estigui al capdavant de les institucions és un orgull. Bien, decirte que trabajar por el pueblo es muy bonito y apasionante, aunque ya poco tiempo, pues seguro que lo harás con toda la ilusión del mundo. Y nada, felicitarte por llegar aquí a la corporación y enhorabuena. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Expedient de bases reguladores i convocatòria per a la concessió de subvencions a centres esportius de Museros. En la Comissió d'Hisenda... Què m'he dit? És el tercer. El tercer punt? M'ha paregut sentir el segon. No, el tercer. En la Comissió d'Hisenda del passat dilluns ja varem informar als grups municipals en què consistia. Li cedís la paraula a Juan, regidor d'Esports, per a que ho explique a tots els assistents. Hola, buenas tardes. Bueno, como ya se explicó el pasado lunes en la Comisión de Hacienda, la idea de promover estas bases reguladoras es para ejecutar una bolsa de subvención que se creó el año pasado, en los presupuestos, destinada a los jubilados de museros. En este caso, lo que se quiere hacer con ello es ampliar un poquito, o bastante en este caso, la oferta deportiva que dispone el Ayuntamiento para estas personas mayores, o no tan mayores. Hemos creado estas bases, pienso que están hechas para que todo el mundo que sea jubilado pueda optar a ellas, porque no hemos puesto en este caso ningún tope de ingresos por parte de nada, con lo cual simplemente por ser vecino empadronado de Museros, que sea jubilado y que
y que quiera acercarse a un centro deportivo en nuestra localidad, pues podrá disponer de esta subvención. Esta subvención consta de una cantidad mensual de 6 euros, de una bolsa, como he dicho antes, que fue creada desde el área de servicios sociales, de comercio y de deportes. ¿Por qué? Porque la idea era involucrar pues, a esas tres áreas, la gente mayor con servicios sociales, deporte y sobre todo también fomentar de alguna manera el comercio local. Pues este gimnasio que hemos puesto nosotros en vista, pues pertenece a la Asociación de Comerciantes de Museros y es una manera también más de ayudar a dicho comercio. Dicho esto, si alguna persona de aquí quiere que se le explique con detalle los puntos en concreto, estaría encantado de hacerlo. Como he dicho antes, requisitos: ser pensionista, tener una pensión de jubilación, llevar un año empadronado en la localidad y acercarse a un centro deportivo. En este caso me gustaría que fueran de Museros, pero también cualquier persona que cumpla los requisitos y está yendo a otro centro deportivo con medios que el ayuntamiento no cuesta para ellos, también será beneficiado con esta subvención. Dicho esto, si alguien quiere que le explique algo más. Bé, des del grup Compromís, evidentment, que a més també participem des de la Direcció de Serveis Socials en la iniciativa, tot el que siga fomentar l'esport saludable i més entre la gent més major ens pareix una iniciativa positiva i evidentment estem d'acord i votarem a favor. Bea. ¿Ya? Vale. Nada, yo decir que como no he podido acudir anteriormente a las comisiones informativas porque todavía no era concejala de manera oficial, decir que he estado estudiando toda la documentación de los puntos del pleno que se van a tratar hoy y por supuesto desde Esquerra Unida estamos de acuerdo. Gracias, Mario. Sí, en el nostre cas també votarem a favor, encara que ens agradaria que pugui haver més beneficiaris per la quantia, però pensem que sí que és una bona iniciativa i que s'ha de collir. Jesús, tens la paraula. El grup popular també votarà a favor, ens pareix positiu el mitjà. Gràcies. Pues anem a passar a la votació. Vots a favor de les bases reguladores per a la concessió de subvencions a centres esportius de Museros. S'aprova per unanimitat. El punt número 4 de l'ordre del dia és la modificació de la base número 45 d'execució pressupostària del pressupost 2019. Anem a tractar d'aprovar la fiscalització prèvia limitada. Vaig excusar a la senyora interventora que per motius personals no ha pogut estar. Fins al moment el tipus de fiscalització que tenia l'Ajuntament era la fiscalització plena, el que vol dir que l'interventor, en aquest cas interventora, tenia que examinar la totalitat de l'expedient en el plaç de 10 dies, assumint tota la responsabilitat del mateix. Com en la pràctica i en els mitjans humans i materials disponibles en el departament resulta complicat examinar la seva totalitat i, a més, no sempre se poden respectar els plaços de 10 dies, amb aquesta modificació el que se proposa és establir la fiscalització prèvia limitada, que consisteix en determinar en cada expedient si se compleixen uns requisits bàsics que són els següents: si hi ha crèdit adequat i disponible, si s'aprova per l'òrgan competent i portar a terme tots els tràmits essencials. És a dir, l'òrgan interventor se limitarà a comprovar en cada expedient que es compleixen els requisits anteriors. Si se detecta qualsevol altre tipus d'irregularitat diferent a les anteriors, l'interventor ho indicarà amb una observació. Esta fiscalització prèvia limitada se completa al finalitzar l'exercici de l'any en curs, amb un control financer posterior que consisteix en seleccionar una sèrie d'expedients de cada tipus i analitzar-los en profunditat per veure si se detecten irregularitats. Una vegada detectades, s'elaborarà un pla d'acció on s'establiran mesures per a corregir aquestes irregularitats en un futur. En definitiva, se trata d'una ferramenta de treball de l'òrgan de fiscalització per poder agilitzar els tràmits i poder treballar de manera més àgil. Víctor? Sí, en Compromís no fallant, estem a favor perquè moltes vegades la burocràcia, ja ho sabeu tots que heu estat també a l'altra banda en el govern, a vegades la burocràcia és molt farragosa i això simplement és intentar agilitar alguns dels terminis i poder ser un poc més àgils. Bea?
Insisto en que como no era concejala de manera oficial, pues el otro día me reuní con la interventora, le estuve haciendo preguntas al respecto, por lo tanto me quedó claro que Esquerra Unida votamos a favor. Gracias. Mario? Jesús? Manolo? Bé, el que anava a dir és el que han dit tots, pràcticament, que se pretén facilitar el treball d'intervenció, per tant, el Grup Popular votarà a favor. Gràcies, Manolo. Pues passem a la votació. Vots a favor de la modificació de la base número 45 d'execució pressupostària del pressupost 2019 aprovant la fiscalització prèvia limitada. S'aprova per unanimitat. El punt número 5 de l'ordre del dia, aprovació de l'expedient de contracte i plec de concessions del bar cafeteria del poliesportiu municipal. Vicent? Bueno, no. Simplemente comentar que ya se va a repartir la documentación en las comisiones. Con todo el monsat, pues el bar que n'hi ha dins de lo que és el poliesportiu municipal està tancat des de finals de setembre i bueno, ha sigut un procés un poquet més farragós donat que la nova llei de contractes del sector públic n'hi ha adaptat el plec que n'hi havia abans, que era un plec model per atraure les concessions d'explotació, doncs ha tingut que adaptar a la nova llei i així n'ha sigut. S'havia junta en contratació i un gabinet extern que apoya a contratació, doncs s'ha redactat el plec. L'únic que volia fer, bueno, el plec sí, l'han vist els membres de la corporació, se fa 8 anys, té que ser un acord plenari el que l'aprove. I l'únic que volia dir a la secretària, que crec que ja és coneixedora, que en el punt 5, on fica canon y valor estimado, en el tercer párrafo fica 5 años asciende a 86.000. Realmente el plec s'està fent a 8 anys, per tant, n'hi ha que canviar la prescripció. Només si n'hi ha algun dubte, pues... Realmente son 8 años, y en todas partes menos hay que ponerlo 5 años. Víctor? No, ens felicitem que per fi s'ha pogut així, el procés, pel que ha comentat el company, s'ha allargat més del que ens hauria agradat, però ja ha arribat. I ara esperem que els tràmits que a partir d'ara s'inicien vagin complint-se i més pront que tard tinguem ja un nou concessionari. Bea. Nada, yo solamente decir que después de ver toda la documentación, también desde Esquerra Unida estamos a favor. Mario? Sí, poc més que afegir, és un servei important per al poble i s'ha de cuidar el plec. Manolo? Poc més que afegir, por fin, que ha dit ja Víctor, ens pareix que és les bases correctes, o sea, el canon mínim són 1.500 euros anuals, és lògic que es per ficar algo estimatori, però lògicament serà una quantitat molt més alta. Els 8 anys, tot ho veiem normal i el criteri de la valoració, el 25% al major cànon, em pareix bé, l'experiència professional està a 10 punts, l'experiència en gestió està a 20 punts, però sí que el del tema de les inversions està a 45 punts i que això significa que l'oferta econòmica més alta té 45 punts i el resto, en funció d'una regla, seran adjudicats els punts. A nosaltres ens pareix algo massa subjectiu això el tema, que tenia que l'oferta econòmica té que anar adjuntar en una valoració econòmica. Ens pareix massa subjectiu, però no obstant, el nostre vot serà a favor. Jo solament aclarir el tema de les inversions. La nova llei de contractes públics el que marca és que tot plec que isca de concessió que superi els 5 anys té que anar marcat en un pla d'inversions. Un pla d'inversions que sempre es revertiran, en aquest cas a l'Ajuntament, a cost zero. Evidentment, per medir la temeritat, en el cas que algú faci una proposta en quant a inversions, que digui, vas a invertir, el que sé. Evidentment, en el plec marca que dins tant de l'oferta del cànon i per a justificar les inversions té que aportar un estudi de viabilitat de l'explotació. Evidentment, n'hi haurà algun especialista en la mesa de contratació per valorar que el cànon que diu
i les inversions que diu que executarà en 8 anys tenen viabilitat possible dins de l'explotació. ¿Algú més vol apuntar alguna cosa? Pues passem a la votació. Bueno, la votación es... Sí, por supuesto. Sí. Bueno, en la votación se hacen dos cosas. Primero, se aprueba el expediente de contratación porque, como bien han dicho antes, es competencia del Pleno, entonces hay que aprobarlo por el Pleno. Y después aprobamos los dos pliegos, el pliego de condiciones económico-administrativas y el pliego de condiciones económicos-técnicas. Habrá 3 acuerdos. Es un mismo acuerdo, pero con 3 puntos. Una pregunta, no me equivoco. La tabla de negociación, ¿quién la presidirá? ¿Se sabe? El pliego, bueno... Encara no està marcat, però normalment la presideix l'alcaldessa i després un representant de... Sí, pero punto por igual de legal, es una simple pregunta. Todavía no está marcado. Aneu a votar favorablement les 3 propostes. Independentment que la secretària ha explicat que són 3 votacions, votem en una. Vale, Araceli? Sí, Vale, pues vots a favor de l'aprovació de l'expedient del contracte i del plec de condicions i clàusules administratives del bar cafeteria del poliesportiu municipal. S'aprova per unanimitat. El punt número 6 de l'ordre del dia és proposta de modificació de l'ordenança d'animals de companyia de Museros. Paco? Bueno, presentem esta proposta de modificació de l'ordenança d'animals de companyia. N'hi ha unes quantes modificacions de l'ordenança que són menors. Com aquesta proposta ha sigut d'alguna manera treballada en companyia de l'associació Provatmus, n'hi havia algunes redaccions que calia matisar-les, com per exemple l'article 12 on fica el titular d'un animal de l'espècie canina i ara afegim i felina està obligat a incloure-lo i tal. N'hi ha algunes modificacions xicotetes en el qual se fa referència també als gats i en companyia dels gossos. O per exemple, en l'article 39, quan parla dels animals especialment perillosos, s'afegeix amb especial referència a l'espècie canina. I a banda de totes aquestes modificacions menors, que són simplement de redacció, el gros de la qüestió és el tema dels menjadors i punys sanitaris per a felins, per a gats. O sigui, la proposta de la modificació el que inclou és que l'associació, en aquest cas Provatmus, però pot ser qualsevol que se dediqui a aquests menesters, tindrà assignats uns punys per a alimentar els gats d'una determinada manera, que ara, si voleu, vos la llisc. Colònies de gatos ferales, vaig anar traduint al vol. L'Ajuntament de Museros promourà l'assistència de les colònies controlades de gats ferals i apoyarà a les associacions i als particulars que tenen cura d'ells. La cura de la colònia dels gats ferals deurà complir les següents condicions. Els gats ferals pertanyents a les colònies seran alimentats amb pienso sec diàriament i disposaran sempre d'aigua neta i fresca. Excepcionalment es podrà usar aliment humit quan les condicions de l'animal ho exigeixen, enfermetats o cries. S'acostumarà als gats a alimentar-se a les zones habilitades a la mateixa hora per a facilitar la captura i l'absorció de la colònia. L'alimentació només podrà ser permetida en els menjadors autoritzats per a l'Ajuntament i conforme als criteris i condicions que establisca l'Ajuntament prèvia autorització de les persones físiques que podran fer-ho. Bé, mai es deixarà aliment a terra. Els restes dels aliments seran netejats diàriament per evitar riscs sanitaris. Les racions s'ajustaran a les necessitats dels felins i, en tot cas, sempre es deu complir l'obligació de previndre i evitar embrutar la via i els espais públics. C. S'aplicarà el mètode CES, captura, esterilització i solta, per evitar una explosió demogràfica de gats ferals. Les colònies deuran tindre un control sanitari, entenent per control sanitari el correcte manteniment intern i extern dels animals, desparasitació externa i interna, detecció d'animals amb síndromes d'enfermetat, de malaltia. Els responsables de les colònies s'encarregaran de la captura dels animals i el seu transport i recollida del centre veterinari. Deuran presentar factures i certificacions per a la verificació que estan realitzant un control de la colònia. Els gats se cobriran mitjançant el pressupost, les gastos, les despeses se cobriran mitjançant el pressupost anual de l'associació.
Ja sabeu que tot això corre a càrrec de l'associació i l'Ajuntament de Museros el que fa és subvencionar a l'associació per a esterilització i solta, recordem, i seran registrats a l'Ajuntament amb cartilla veterinària i foto. Les camades de gats ferals deuen ser retirades en la 6ª o 7ª setmana per a que poden socialitzar-se fàcilment i facilitar la seva adopció. I per últim, un punt, que és el que vàrem estar mirant en la Comissió de Medi Ambient, que és la situació concreta dels punts d'alimentació i sanitaris seran delegats per el plenari a la Junta de Govern local, amb l'informe tècnic favorable corresponent. Després, en referència a el que vam parlar en la Comissió de Medi Ambient, me vaig fer una pregunta sobre el tema dels sacrificis d'animals que en principi hauria fer l'Ajuntament. L'única referència que n'hi ha en l'ordenança als sacrificis és que en l'article 57, dice en castellano millor, los perros y gatos que circulan en poblaciones o vías interurbanas desprovistos de collar y sin identificación y que no vayan conducidos por una persona y aquellos cuyo propietario o poseedor no esté en poder de la tarjeta sanitaria correspondiente serán recogidos por los servicios municipales. Punt. Antes de ser sacrificados, això és el moment en el que cita el tema del sacrifici. Antes de ser sacrificados, habrá un periodo de retención de 10 días. Ja no diu, la ordenança, que per cert és vostra, l'aprovareu vosaltres, ja no diu exactament res més sobre sacrificis, si s'han de fer, com s'han de fer o el que sigui. Nosaltres la intenció és directament eliminar aquesta paraula, eliminar la paraula sacrificis. Museros, l'Ajuntament, en l'ordenança, no volem que recaiga sobre l'Ajuntament la responsabilitat de sacrificar cap animal. Si alguna vegada tinguérem la necessitat per una circumstància que en aquests moments no me puc imaginar, però evidentment contrataríem els servicis de veterinaris o el que faci falta. Entre altres coses, no volem sacrificar-los per principis i també perquè no tenim els mitjans tècnics per a fer-lo. Així és que, en resposta a el que tu me vas dir, el tema de antes de ser sacrificados directament ho eliminaríem i la redacció quedaria directament: hi haurà un període de retenció de 10 dies com a mínim durant el qual es podran recollir les persones que acreditin ser el propietari o que desitge la seva adopció. Continua sent un canvi menor, s'ha eliminat la referència al sacrifici. Per últim, també una altra de les coses que vam parlar és el tema de la quantificació del perímetre de distàncies en centres escolars i qüestions per l'estil. Qüestions per l'estil, bàsicament de centres escolars. Després de tindre un canvi d'inversions en la tècnica de medi ambient, considerar que la distància al perímetre d'un centre escolar ha de ser com a mínim de 50 metres. Aleshores, ha quedat així reflexat en la seva proposta. Els menjadors autoritzats en cas de les colònies de gats ferals no estaran en l'interior i no a menys de 50 metres del perímetre dels centres escolars. I el punt continua ni prop de centres de salut, ni de monuments, ni de voreres, ni de la mateixa calçada del carrer, ni en zones de concentració de persones, i la ubicació sempre serà decisió i responsabilitat dels tècnics de l'Ajuntament. Sempre tindrà que tindre l'informe favorable del tècnic de l'Ajuntament. Tanmateix, sempre estaran a les zones el més discretes possibles i properes a la vegetació. Com ja he dit, els punts en concret són, si s'aprova aquesta modificació de l'ordenança, recauran, el ple ho delega en la Junta de Govern local. No tenim ningú problema d'acabar de situar els punts. Ja tenim una proposta que vam estar discutint-la i que n'hi ha algunes modificacions, i quan arribem a una conclusió exacta d'on hi ha els punts d'alimentació, ho farem saber a la posició per si hi ha alguna cosa que se pot ajustar més. I
bàsicament és la modificació de l'ordenança d'animals de companyia en relació als gats. Gràcies. Bea. Bien, nosotros, como todo el mundo sabe, Esquerra Unida, según estatutos, se autodefine como una asociación animalista. Por tanto, solo puedo felicitar al compañero, a la técnica de medio ambiente competente y, por supuesto, votar a favor. Mario? Sí, jo el primer que vaig fer quan sentí que s'anava a modificar una ordenança era veure estudiar si calia modificar-la, no? Perquè és una cosa un poc farragosa. Però bueno, pensava que sí, perquè evidentment des de fa un any més o menys tenim una associació Progadmus a Asia Museros que es dedica a cuidar d'aquestes coses. I el primer que va cridar l'atenció és que en l'ordenança antiga, que no se modifica, és a dir, que continua, n'hi ha un article que diu l'adopció d'animals prèviament abandonats pot ser objecte de les bonificacions o exempcions tributàries que normativament es determinen. És a dir, que l'Ajuntament li agradaria potenciar l'adopció d'animals abandonats. I també pot autoritzar associacions protectores i defensa dels animals legalment constituïdes a fer-se càrrec de la recollida, manteniment, adopció, sacrifici dels animals i se'ls podrà, des de l'Ajuntament, facilitar els mitjans necessaris per a portar-la a terme. Perfecte. Això no s'ha modificat. Després, revisant la memòria de Progadmus, que m'han presentat fa poc a l'Ajuntament de tot l'any del treball que han fet, es diu algunes coses molt interessants que a mi m'agradaria llegir. Diu que Progadmus no regala gatos, no vende gatos, los cede a adoptantes comprometidos en procurarles una vida digna. És a dir, que és una associació que no té ànim de lucre. El objetivo importante de Progadmus es concienciar a la población del compromiso que adquieren cuando acogen un animal. Tot en coincidència en el que busquem. I voldrien ampliar les zones de població dins de la població al cuidar de les colònies. Repassant les dades que aporten en la memòria, per si algú no ho sap, sembla que han fet una tasca prou important. Han fet 31 esterilitzacions, 31, i han donat 73 gats en adopció en un any. 73, que jo no sabia que hi havia tants gats a museus. 8 gats han sigut víctimes d'atropellaments, dels quals 5 han sigut intervinguts quirúrgicament, que això comporta també un cost. Tot el que pugui ser des de l'Ajuntament agrair aquesta tasca i afavorir aquesta tasca des de les ordenances i des de possibles ajudes i subvencions, trobarà no només el vistiplau, sinó el recolzament de poder guanyar museus. Manolo? Per puntualitzar, jo t'he preguntat del tema del sacrifici perquè anava en l'informe, però en ningú moment, no, en ningú moment me vaig posicionar com a que estem a favor, ni mucho menos. Puntualitzar això i ja està. Simplement dir que esta modificació, entre altres coses, però sobretot en el final, el tema que has comentat, del tema del menjar, al final el que se vol fer és legalitzar una cosa que hasta ara està fet il·legal i que a més ha comportat moltes molèsties als veïns perquè han hagut moltes queixes per la forma que se feia. A mi me llama l'atenció que diu que la normativa diu que el menjar, quan se fiquen els menjadors, després se tindrà que controlar que se retire en cas de que s'obri. La pregunta és això, qui va estar controlant de que s'estigui aplicant? A veure, en principi els que han de fer la posada i la retirada són els mateixos de l'associació i els que tenim que controlar si fan la retirada, evidentment ha de ser per personal de l'Ajuntament, sempre en la col·laboració dels veïns. Si tinguem problemes en qualsevol mala pràctica en aquesta relació que comportarà alguna molèstia al veïnat, en el moment en què s'enterarem ficaríem més mitjans per a solucionar-ho. Quan en la comissió de fet no teníem ni clar ni on s'anaven a posar, perquè hi ha diversos punts que no estaven molt d'acord, perquè estàvem un prop de la masia, l'altre prop de l'escoleta, ja s'especifica lo de 50 metres. Al final jo li veig unes poquetes lagunes a la normativa, sobretot en el tema de controlar la retirada del menjar. En tot moment se parla de Progadmus, per tant és això, el que ja he dit, legalitzar algo que estava en aquesta associació il·legal, però no obstant nosaltres ens abstenim de la votació.
sé, vosotros habreu pensat què és el que és més convenient. M'alegra que simplement que Mario hagi anomenat tota la feina que han fet, que ho han ficat en la memòria anual de l'associació Progadmus. N'hi ha moltes coses que poden anar encara millor. Ja he dit que ens agradaria que n'hi haguera més gent compromesa en el benestar, no sols dels cans, sinó de qualsevol animal de companyia que conviu amb nosaltres. Ens agradaria que pogueren abastir tot el poble. En aquests moments no abasteixen tot el poble, no són prou. És veritat que els punts concrets encara mos queda per perfilar-ho i esperem que les esterilitzacions, les captures, el manteniment sanitari dels animals acabe solucionant un problema i que sigui beneficiós per poble. Evidentment és una cosa que ja se feia, que encara que no vulguis, algunes persones van a continuar fent-la. Per tant, com tu molt has dit, el fet de regular-ho i de tindre i de saber quines persones ho fan, com ho fan, on ho tenen que fer, és simplement la regulació és ja un aspecte positiu perquè dona un punt de control que abans no se té. Així és que simplement vull dir que jo estic content de que puguem arribar a aprovar aquestes modificacions i lamento que no estigueu en disposició de votar a favor. Bé, per puntualitzar que no estem en contra, però ja t'he dit que vegem lagunes, que vegem que va ser molt complicat de poder aplicar-ho, no estem en contra, per tant tampoc ho vegem clar les lagunes aquestes que n'hi ha a l'hora d'aplicar-ho, les tenim. Tengo que puntualizar por indicación de la señora alcaldesa que ella se va a ausentar de esta votación porque se parte interesada de alguna manera. Entonces, en virtud de la legislación vigente, su obligación es esa, de no votar en asuntos porque tenga algún tipo de parentesco directo. Anem a passar a la votació. Vots a favor de la proposta de modificació de l'ordenança d'animals de companyia museus. Abstencions? S'aprova per majoria. El punt número 7 de l'ordre del dia és la proposta d'aprovació presentada pels regidors dels grups municipals PSPV, PSOE i el Partit Popular de l'Ajuntament de Museros relativa als bous al carrer. Vaig a llegir-la i després la debatirem. La Federació de Penyes de Bous al Carrer de la Comunitat Valenciana, com a associació dedicada a la promoció i suport del món del bou, proposa a tots els ajuntaments amb tradició taurina i els que no són, però que respecten les tradicions i la cultura com una cosa pròpia, l'aprovació de la següent moció materialitzada en els següents punts. El primer, els festejos de bous no són patrimoni de cap grup polític, la festa és una festa del poble, de la gent, dels aficionats i no entén d'interessos que no siguin els de la pròpia festa. La festa dels bous forma part de l'ADN de la comunitat, sent una de les manifestacions culturals més arrelades i amb més història i tradició, on més de 8.500 festejos s'han realitzat en els últims 4 anys. Els municipis de la Comunitat Valenciana advoquen pel benestar animal i per la realització de festejos de bous dins d'un marc de respecte al cap bestial i per un increment de la seguretat a tots els nivells, estructures, equip sanitari, col·laboradors, voluntaris. Els organitzadors dels festejos de bous defenen canvis normatius que aprofundisquen en la seguretat de les celebracions i permeten dotar el món taurí d'un ordenament complet que evite buits jurídics i espectacles nous sense regulació. Els ajuntaments valencians exigeixen propostes de regulació que eviten una localitat es quede sense festa a causa de la lesió sobrevinguda del cap bestial i així mateix sol·licita una previsió normativa per acollir exhibicions d'altres comunitats autònomes o d'altres països. La festa del bous recolza les ramaderies autòctones per la seva contribució a la cultura popular i per la seva tasca en matèria de prevenció d'incendis en les muntanyes i espais valencians. Els festejos de bous contribueixen a través de la seva oferta a la promoció del turisme en la nostra terra, espectacles per a presenciar i per a participar en les seues múltiples modalitats, on no es deixa ningú indiferent, com el tancament de bous i cavalls de segor, els bous a la mar, els bous en corda, diferents opcions i possibilitats.
totes efectuades amb el necessari respecte i atenció als animals, els verdaders protagonistes de la festa. La festa contribueix al desenvolupament econòmic de la comunitat. Per si mateixa provoca un flux econòmic de més de 36 milions d'euros anuals. La proposta d'acord és que els partits polítics d'aquest Ajuntament recolzen la present moció en defensa de les celebracions de bou al carrer, en suport de les iniciatives normatives que contribuïsquen a assentar i a millorar la festa, a la col·laboració entre administracions i organitzacions i, per descomptat, aboquen pel desenvolupament i atenció dels festejos tradicionals com una cosa pròpia i singular del sentit valencià. I segon, donar trasllat d'aquesta moció a les penyes taurines, a la Federació de Bous, a la Direcció General per a la Seguretat i Resposta a les Emergències i al ple de les Corts Valencianes. Vols dir alguna cosa? ¿Tú el primer derecho se cuatro? Sí, jo sí. Bé, jo el que vull añadir és que, bueno, el grup popular sempre ha fet una defensa clara de la festa dels bous, que nosaltres ja hem presentat algunes mocions que lo que volíem o que se presentaven quan pensaven que eren nosaltres unes problemàtiques com els veterinaris i els metges, que s'alegrem d'aquesta moció se presenta ara, sobretot per lo que crec jo que pretén la moció, que és despolititzar els bous, perquè al final els bous no tenen ideologia, els bous és una festa del poble. I sí que m'agradaria puntualitzar, si se poguera añadir en l'acte una cosa que són referent als punts, al B i al D, que parla de benestar animal i de normatives i tal, i el que sí que m'agradaria, si se pot añadir, que s'añadir algo així com totes les millores en benestar animal i seguretat tindran que ser assumibles per l'organitzador i en l'objectiu de protegir la festa. No se pot afegir perquè la moció ve des de la federació, o sigui, no és una cosa que s'hagi fet... Que conste en acta simplement que el grup popular el que vol és que, en este cas, en el C i en el D, pues això, que totes les millores de benestar animal i de seguretat sempre tenen que ser, si queres sempre tenen que ser assumibles per l'organitzador i per a potenciar la festa. Víctor? Bé, em faré curt. En Compromís, com a partit plural i no monolític, conviuen diferents sensibilitats en molts temes. En els que ens ocupa, també. Hi ha gent, en Compromís, a qui la festa dels bous al carrer li agrada, gent a qui li és absolutament indiferent i gent animalista a qui no li ha agradat en absolut. Dit això, si la moció només anara de donar suport a les modificacions en el reglament tendents a millorar la seguretat en el festeig i a millorar el benestar animal, tant com siga possible, mentre continuï fent-se la festa, podrien haver-nos plantejat un bon positiu, però pensem que hi ha més coses i per això el meu grup s'abstindrà. Bien, nosotros, como he remarcado antes, porque venía a coalición el tema anterior, según los estatutos de Esquerra Unida del País Valencià, nosotros somos una asociación animalista y antitaurina. Por lo tanto, solo podemos votar en contra. No obstante, sí que me gustaría explayarme un poquito en este punto para que quede bien claro el mensaje y decir por qué razones no apoyamos la moción. En principio, en cuanto al apartado A, que digo, els festejos de bous al carrer no son patrimoni de cap grup polític. Eso nos gustaría. Pero en realidad sí que se utilizan como cierto reclamo electoral, sobre todo los partidos que presentan esta moción. Entonces, no estamos de acuerdo con este punto. En continuación, el apartado B, que diu, literal, la festa dels bous forma part del ADN de la comunitat valenciana. Bueno, sí, de acuerdo, es una fiesta bastante representativa, pero aventurarnos a decir que forma parte del ADN de la comunidad valenciana lo veo rayar un poquito la insolencia, en el sentido de generalizar y decir como si fuese una frase implícita que el ser valenciano indica que has de ser taurino, no cabalgamos con ruedas de molino. Por tanto, no sabemos si debemos preocuparnos las personas a las que no nos gusta la fiesta, por si padecemos alguna mutación genética o algo, por hacérnoslo mirar. Pero vamos, que por tanto... Gracias. También estamos en contra de este punto. En cuanto a lo del bienestar animal, que apuntaba Manolo, sí, nos parece perfecto, pero queda un poco ambiguo, no se ha remarcado como debería, entiendo, en la moción. Por tanto, es lo único positivo que saco de esto. En cuanto al apartado E, que diu, els ajuntaments valencians exigeixen propostes de regulació que eviten que una localitat es quede sense festa,
per causa de la lesió sobrevinguda del cap bestiar. Vale, más relativo y más ambiguo todavía. En el sentido de, según la ley normativa vigente, el artículo 40 del decreto 31/2015 del 6 de marzo del Consell, que es la que recoge, digamos, el funcionamiento de la fiesta y lo que hay que cumplirse y lo que no, en el artículo 40 dice, y cito literalmente, el festejo comenzará y finalizará el día y hora que se determinen en la resolución de autorización. Perfecto. No obstante, se dará por concluido cuando existan evidentes muestras de agotamiento de las reses o se detecten lesiones que mermen sus facultades físicas para el normal desarrollo del festejo. Por tanto, entendemos que si actualmente, en el momento en que un animal está herido o está agonizando o incluso muere en medio de la fiesta, entendemos que la fiesta termina. Si vosotros lo que pretendéis, me queda claro, es lo único que me queda claro sobre la moción, es derogar ese artículo para que a partir de ahora la fiesta no decaiga, entiendo al animal como mera mercancía, los toros que salen muertos por los que entran para que la fiesta continúe. Y entendemos que siendo así, bueno, es que como no he tenido oportunidad de preguntarlo antes porque no he podido acudir a las comisiones, es lo que entiendo de esta moción, puede que lo entienda mal, ahora me aclararé. Por tanto, entendemos que si fuese así, en el caso de que fuera así, el bienestar animal nos aseguraría, ni velaría por él absolutamente nadie. Por tanto, también estamos en contra. Y luego, por último, y ya le cedo la palabra al compañero, por último, solo quiero preguntar, no sé, hacer una reflexión, si es que pensáis, tanto PP como PSOE, que sois quienes habéis presentado la moción al Pleno, que todavía hace falta reforzar más los festejos taurinos en pueblos como Museros, cuando, además de... Vale, a ver, es una pregunta retórica. Vale, no obstante, no va a pasar nada. No te he respondido a ti. Vale, no obstante, me asombra que sí, porque como todos sabéis que sois vecinos y vecinas del pueblo, además de ser una fiesta que se encuentra uniformemente repartida a lo largo del año, especialmente cuando llegan las fiestas patronales, que o bien nos llega el limpito a casa o venimos a recogerlo aquí, si quitamos 4 o 5 procesiones y quitamos también del contenido de fiestas 2 o 3 fiestas al aire, llámale disfraces, llámale paellas, llámale monólogos, la fiesta de Museros se basa en toros, en fiesta taurina. Entonces, no, a ver, me parece muy bien que PP y PSOE, como reclamo electoral que decía anteriormente en el punto 1, sí que pues eso se dirijan a un grupo electoral concreto, que son los taurinos, pero no os olvidéis que gobernáis para todos, también los que genéticamente no somos perfectos. Así que gracias. Gràcies, Bea. Bé, jo crec que aquesta és una moció buida de contingut, que només presentada amb l'ànim de fer polèmica. Si és cert que la federació no vol que es polititzi la festa, quin és el sentit de presentar aquesta moció ara en precampanya? Bea ho ha repetit, en la primera línia ho posa. No és de ningú, no es polititza, però presentem aquesta moció que no té necessitat, no n'hi ha cap necessitat d'acordar això en el ple perquè no s'ha donat el cas que s'hagi negat cap permís de festejos populars o que tinguem cap problema a Museros. Així que l'utilitat de la moció no és un bé per al poble, sinó és fer un ús polític de la festa. Ni tan sols és bo per a les tradicions que diuen defensar, ja que els fan un flac favor fent un ús partidista d'elles i creant polèmiques de difícil resolució sense un debat assossegat i meditat. Hi ha alguns que només ixen com a defensors de les tradicions quan es tracta de temes polèmics que porten a posicions extremes que els beneficien políticament, i no un debat obert i consensuat sobre aquests festejos, on no es parla de la prohibició, sinó d'anar adaptant aquests festejos a una nova conscienciació, cada vegada més estesa del sofriment animal, que siga compatible amb els festejos tradicionals i la sensibilitat de tota la població. Fer ús de les associacions del poble per assegurar-se un rèdit polític no solament és indigne, sinó que a més és una traïció en tota regla de la gent que de debò creu en la defensa d'aquests festejos. Juguem amb la bona voluntat dels veïns que consideren que els bous al carrer són alguna cosa a conservar com a part d'un llegat rural que estem perdent en tots els àmbits. I és la nostra obligació informar a la ciutadania que defensar els usos tradicionals no és defensar els festejos taurins mentre es condemna tot el teixit productiu, la sobirania alimentària i la salut dels ecosistemes que ens envolten, afavorint polítiques de lliure mercat i consumisme sense consciència, venent la sobirania energètica, alimentària i ambiental a tercers països i a grans multinacionals. Ja sabem, per no dir-me la broma, però ja sabem que tenim l'alcaldessa més taurina de tota la comarca.
motiu principal pel qual ixen la premsa. Encara que a nosaltres ens agradaria que isquera també per ser l'alcaldessa més ecologista o la que més ocupació crea o la que més promociona l'esport femení. Nosaltres, per descomptat, treballem i seguim treballant perquè això sigui així. Però la gent de Podem vinga a les institucions per canviar la forma de fer política. Volem fer política per la convivència i per la transformació social. I esta moció no contribueix a res d'això. Per això no solament la rebutgem, sinó que convidem a les penyes taurines a establir els mecanismes per a crear un debat assossegat i una col·laboració en la resolució dels conflictes, perquè el tema dels festejos taurins no emmascara amb la polèmica i els debats estèrils els greus problemes que arrossega tot el nostre enramat cultural i productiu de tradicions arrelades i que tots volem conservar. Bueno, a ver, básicamente, aquí voy a puntualizar unas cosas. Mira, no la presentamos en modo electoral, ya lo ha dicho Cristina y lo hemos dicho ahora. Ahora, por favor. La presenta la Federación de Peñas Taurinas de Borja Carrera, ha solicitado a todos los ayuntamientos que la presenten, porque nosotros lo que hemos hecho es presentarla en nombre de ellos, no la presentamos, o sea, en este caso aquí la presentamos nosotros, pero la intención de la Federación era que en todos los pueblos se presentara y que se votara a favor, como ha pasado en muchos pueblos, el primero que votó Rafa Rubiñol por unanimidad a favor, ¿vale? No es el modo electoralista, ¿vale? Es una petición que nos ha hecho la Federación de Peñas y las peñas de aquí de Museros pertenecen a la Federación de Peñas, lo lógico es que atendamos esa petición. A ver, si me dejo algo me dices, ¿vale? En Museros la verdad es que sí que es un ADN, además de otras fiestas, no solo los toros, pero es un ADN además de muchas otras fiestas, ¿vale? Pero no solo los toros, ¿vale? Lo que he dicho yo de que se ponga en acta, yo no lo veo ambiguo, simplemente es que nosotros no somos los que regulamos, pero sí que me gustaría que los que tengan que regular tengan en cuenta lo que yo he dicho, ¿vale? Y luego, por aclararte lo del punto E, porque ahí sí que, no sé si estás tú confundida o a lo mejor la verdad es que es la moción la que no está muy clara, porque igual mejor tenías que haber preguntado a alguien que... ¿Vale? En lo que se refiere al cambio en caso de una lesión de un animal, no se refiere al cambio de una lesión de un animal en el festejo, ¿vale? Porque si el animal se lesiona en el festejo, se acaba la fiesta. Eso es de lógica. Pero sí que se están dando casos de animales que se lesionan en origen, en la ganadería, porque los animales entre ellos se pueden lesionar, y en estos momentos tú puedes tener el animal comprado en la ganadería y cuando estás a punto de traerlo se lesiona y no te dejan cambiarlo por el tema de la normativa. Lo que se está pidiendo es que se pueda hacer ese cambio, ¿vale? No en el festejo, sino que la normativa permita cambiar el animal que tú tenías adquirido y que no ha llegado aún al pueblo y que se ha lesionado, ¿vale? No tiene nada que ver con que durante el festejo se lesiona y sigue la fiesta, no, se lesiona durante el festejo y se acaba la fiesta, que es lo que pasa en estos momentos. Y yo creo que res que añadir, ¿vale? Simplemente sí que comentarte, Mario, que en Museros sí que es de veres que la festa té una gran salud, però esta moció la Federació la demana perquè se presenti a nivell comunitat valenciana i en Museros n'hi ha molts aficionats que van a res pobles i en res pobles no tenen tanta salut, però simplement jo tampoc vull allargar més perquè el que més m'agrada de la moció és el principi, que el que vol o el que se pretende es que se despolitice. Bueno, como algunas cosas que me había apuntado ya te las ha aclarado Manolo, en primer lugar, decirte que yo, como alcaldesa, sí gobierno para todo el pueblo, he representado en cada uno de los actos a los que se me ha invitado, haya sido del tipo que haya sido. Otros compañeros, por sus creencias o ideologías, no lo han hecho. Yo sí he representado a todo el pueblo, haya sido mi ideología o no. Siempre he asumido la dirección del festejo, para ser la primera que garantiza el bienestar del animal. Soy la primera que llega, soy la última que va. Hay otros que organizan macroeventos, discomóviles, se van a dormir y se queda el problema para la alcaldesa. Y tiene que salir la alcaldesa a solucionar las borracheras, problemas de menores y historias. Espero que lo hagas mejor por ese sentido. ¿Mutante o genéticamente no perfecto? Pues no lo sé. Mi lema es libertad, respeto y tolerancia. Cada uno es libre de ir donde quiera con respeto y tolerancia. No me meto con los toros, no me meto con el fútbol, no me meto con el básquet, no me meto con las procesiones. Cada uno es libre, gracias a Dios, en un Estado democrático, de ir donde quiera o considere.
Hombre, por supuesto, solo faltaba más. Solo faltaba que no fuéramos libres para saber dónde queremos ir y dónde no, por supuesto. Nosotros también somos tolerantes, en ningún momento he dicho lo contrario, pero este afán discriminatorio hacia las personas que no comparten esta fiesta o incluso que no entendemos esta fiesta, ni lo consideramos como fiesta, o sea, directamente. A lo que comentabas tú, Manolo, me ha quedado claro por el encabezado de la moción al leerlo, que os insta la propia Federación de Peñas de Bous al Carrer a presentar la moción, pero entiendo que tanto PP como PSOE habéis estado totalmente de acuerdo con lo que dice la propia Federación hasta el punto de presentarla. O sea, yo no presentaría una moción de la cual os suscribo cada una de las palabras. Yo entiendo que vosotros tampoco. Y nada, y solo decirte eso, que me sigue sin quedar claro lo del bienestar animal, porque aquí está muy ambiguo y tampoco... O sea, sí, lo único que me queda claro es que corre a cargo de la persona que lo organiza, pero me gustaría profundizar un poquito más en el tema, adentrarnos, saber en qué se va a basar esa seguridad en cuanto al bienestar animal, ¿vale? Que si no lo sabéis ahora mismo no pasa nada, pero que sí que me gustaría, pues si no en el próximo pleno, que lo puntualizaras, por favor. Y nada, decirte que en cuanto a la derogación del artículo 40, sí que es verdad que, bueno, lo he preguntado antes, no estaba del todo segura, pero como no he tenido tampoco opción de preguntarlo antes del mismo pleno, que es donde se presenta la moción, pues os lo he preguntado aquí. No obstante, gracias por aclarármelo. Vale, doncs passem a la votació. Vots a favor de la moció presentada pels grups municipals PSPV, PSOE i el Partit Popular relativa als bous al carrer. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova per majoria. El punt número 8 de l'ordre del dia és el punt de despatx extraordinari. Com bé ja tenen còpia tots els grups municipals, anem a presentar una moció PSPV-PSOE, Compromís, Podem Guanyar Museros, i el grup popular referent a la taronja africana per a donar-li suport al sector citrícola. Abans de passar a defendre la moció, tenim que votar l'urgència, donat que va per despatx extraordinari. Vots a favor de l'urgència de presentar la moció? S'aprova per unanimitat. Paco? Bé, la moció diu així. Al setembre de 2016, Compromís va presentar una proposició no de llei perquè el govern no ratificara l'acord d'associació econòmica de la Unió Europea amb la Comunitat d'Estats d'Àfrica del Sud, subscrit per la Comissió Europea, en el que s'alertava dels danys que aquest acord produiria a la citricultura espanyola. I s'assenyalava que una altra vegada les produccions mediterrànies pagarien una vegada més el cost de les relacions comercials i polítiques de la Unió Europea amb països tercers. Tractant-se d'un acord que anava a beneficiar a un únic país, Sud-àfrica. Ja s'avisava que s'obriria amb aquell acord la porta a l'increment del volum de cítrics d'aquest país en el mercat comunitari i coincidiria amb el període en el qual la producció europea s'estaria comercialitzant. Al mateix temps, es demanava en aquella proposició que es garantira que les importacions procedents de Sud-àfrica compliren els mateixos requisits que la producció europea. I s'alertava del perill de contagi de la plaga de la taca negra, Citrus black spot, plaga d'extrema gravetat que pateix la producció d'aquell país i que pot arribar amb els cítrics que s'importen i afectar la citricultura europea. Si per entrar a la Unió Europea la malaltia de la taca negra dels cítrics causada pel fong Guirnardia citricarpa, que afecta principalment els fruits, encara que també les fulles i titxes, suposaria la ruïna total d'aquest sector. Aquesta proposició, que nosaltres vam intentar que no s'aprovara, va ser transaccionada i, entre altres qüestions, es va acordar instar al govern a vigilar el compliment estricte de l'acord citat i sol·licitar, si escau, l'activació de la clàusula de salvaguarda que marca el mateix text de l'acord. Ara, comprovem que ha succeït el que s'alertava i que el govern ha fet cas omís a la proposició aprovada sense haver actuat i sense mostrar cap sensibilitat sobre aquest tema. O sigui, se va fer una clàusula de salvaguarda en el sentit de que si afectava a la producció europea se podria parar el conveni. Bueno, com nosaltres esperàvem, ha sigut així, però la clàusula de salvaguarda no s'ha ficat en marxa.
ens trobem en que l'actual campanya citrícola s'ha vist truncada, que els preus són ruïnosos per al citricultor, que la fruita s'està amuntonant en els camps i les varietats extraprimerenques no han tingut eixida comercial plena. Les que no s'han malvenut segueixen a l'arbre. S'està en el ple de la campanya i ha entrat la psicosi en els citricultors de la taronja primerenca, de manera que s'estan aprofitant d'ells intentant comprar-los a resultes, o sigui, a replegar-los la taronja i a lo que jo la puga vendre ja te la pagaré tu. La qual cosa es traduirà en pèrdues per al sector que poden portar a la desaparició dels agricultors. Per això, a la vista del que assenyala l'acord d'associació econòmica de la Unió Europea amb la Comunitat d'Estats d'Àfrica del Sud, en el seu article 34, apartat 2, que diu així, podran adoptar-se les mesures de salvaguarda que, de durada limitada, que suposen una excepció a l'acordat, si, com a conseqüència de les obligacions d'una part en virtut del sector de l'economia que produeix productes similars o directament competidors, particularment quan causen problemes socials considerables o dificultats que puguen implicar una greu deterioració de la situació econòmica de la SACU o de la part importadora, segons el cas, o C, pertorbacions dels mercats de productes agrícoles similars o directament competidors en el territori de la SACU o de la part importadora, segons el cas. Bueno, aquestes mesures de salvaguarda no excediran del necessari per a remediar o evitar el perjudici greu o les pertorbacions. Tot això és el que diu l'acord. I ara continua en el text. És evident que es compleixen els tres supòsits regulats transcrits en el territori de la UE i en aquest mateix article es regula la forma que podran adoptar les mesures de salvaguarda, durada i altres requisits. Aquest problema es produirà en totes les campanyes citrícoles i quan la Comissió reaccioni i actue a la pertorbació, aquesta pertorbació ja s'haurà donat, la qual cosa haurà aprofundit a la ruïna dels citricultors. No és just que per a beneficiar a uns pocs s'arruïnen per aquestes pràctiques sectors que donen treball a moltes persones, que és el cultiu dels cítrics i la seva comercialització, que permet repartir de forma molt distributiva rendes en zones rurals i entre milers de treballadors. En aquests moments de la campanya s'han descarregat tones suficients de cítrics, especialment clementines i taronges, d'Àfrica del Sud per a pertorbar el sector citrícola. Per tant, demanem al ple de l'Ajuntament de Museros que prenga el següent acord. I els acords que se demanen són: 1. Instar al govern espanyol perquè A. Amb caràcter urgent sol·liciti a la Comissió Europea l'aplicació de la clàusula de salvaguarda de l'article 34 del citat acord perquè no s'importen cítrics d'Àfrica del Sud. Sense garanties per evitar el contagi de la taca negra, garantit el control mitjançant una inspecció adequada. B. Que sol·liciti a la Comissió Europea l'aplicació de les tres mesures que preveuen l'article 34, apartat 3, en un grau suficient per evitar les pertorbacions en el sector citrícola. C. Que insta a la Comissió Europea perquè agilitzi els tràmits per a facilitar a les organitzacions de productors la retirada de 250.000 tones de cítrics del mercat en fresc i dotar amb suficient pressupost els programes operatius destinats a tal mesura. C. D. Que es genere una partida pressupostària suficient per a la retirada dels cítrics del mercat en fresc d'aquells agricultors no pertanyents a cap organització de productors. I 2. Enviar còpia d'aquest acord als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, als grups parlamentaris del Congrés, als grups parlamentaris del Senat, als parlamentaris espanyols en l'Eurocambra i als sindicats agrícoles, la Unió de Llauradors i Ramaders i ABA-ASAJA. I això és el text de la moció. Bona vesprada. Evidentment, després de l'exposició de motius i els acords que el company Paco ha proposat, evidentment, del grup socialista de Museros, recolzem aquesta moció, perquè són les primeres que tenim a subscriure-la. La situació que travessa el sector citrícola és molt crítica i preocupant per al present i el futur dels agricultors. Els socialistes de Museros són conscients de la situació i estem posant tota la voluntat i fent tots els esforços per anar de la mà del sector i seguir el full de ruta que marca el sector, perquè entenem que necessiten solucions.
els socialistes de Museros volem mostrar tot el nostre suport quan ja fèrem en les manifestacions i concentracions que se van organitzar i celebrar el passat dilluns 21 de gener. Volem expressar a la Comissió Europea que posa solucions en un dels problemes fonamentals per als cítrics valencians. I a més exigim i demanem l'aplicació de la clàusula de salvaguarda tal com s'ha compromès el ministre d'Agricultura, Lluís Planas, en la reunió que va mantenir el passat dilluns amb el president del Consell, Ximo Puig. Nada, solamente comentar que por supuesto estamos a favor de esta moción y que no la hemos presentado porque nos encontrábamos en ese momento de transición, que David ya había dimitido y obviamente yo todavía no era oficialmente concejala, pero por supuesto nos sumamos y suscribimos cada una de las palabras de la Eso moción. te iba a decir, dado que ya has tomado posesión y eres concejal, si como Grupo Esquerra Unida te quieres adherir a la moción, la secretaría toma nota y cuando hagamos la comunicación a cada grupo que pone aquí saldrá también como que Esquerra Unida está adherida a la moción. Perfecto, lo agradezco. Gracias. Mario? Sí, per supost la gent de Podemosero està a favor del contingut d'aquesta moció i estarem al costat dels agricultors. No obstant això, hi ha algunes coses que ens agradaria dir perquè entenem que aquesta crisi no és puntual, sinó que deriva de la unió de diversos problemes que el camp valencià arrossega des de fa anys. El primer té a veure amb la signatura dels tractats de lliure comerç sense tenir en compte les possibles repercussions sobre els xicotets productors. Recordeu allò del CETA, TTIP i tot això, no? Que no és pròpiament del cas de la taronja, però recordem perquè fa no res que parlem d'això. És prioritari demanar la clàusula de salvaguarda avui, però cal tenir en compte que no és una situació aïllada i que és urgent i precís determinar que no s'han de signar més tractats amb opacitat i sota la pressió del lobby de la importació. La segona puntualització que afegim té a veure amb la falta de control per part de les administracions en tots els àmbits, importacions, plagues, drets laborals i cadena alimentària. Ha d'haver igualtat d'exigències tant en drets laborals com en controls fitosanitaris a totes les importacions, per evitar que grans corporacions arruïnen xicotets productors en qualsevol part del món. I les dues últimes puntualitzacions són més cap a casa, cap al sí de l'Ajuntament i del propi govern. La tercera és que l'Ajuntament ha d'anar pensant en una campanya de conscienciació sobre el consum responsable per a promocionar la compra local de productes frescos i la venda directa dels agricultors als productors. I la quarta puntualització té a veure amb les mesures municipals sobre el canvi climàtic, que són un poquet grandiloqüent i llunyà, però pensem que no podem tirar-nos les mans al cap cada vegada que hi ha episodis recurrents de sequera o pluges torrencials que arruïnen els nostres agricultors i causen greus danys a les collites i infraestructures agrícoles, empitjorant la situació del sector i després no impulsar des del govern local les mesures en contra del canvi climàtic que causen aquestes coses. Manolo? Bé, evidentment nosaltres també sol·licitem el mateix que ha explicat tot Paco i nosaltres també votem el pressupost a favor. El grup popular està totalment a favor perquè evidentment la moció s'ha presentat per tots, perquè en algun moment pareixia que que parlàveu algú parlava, però bueno, lo bo de lo que alegrem és de que anem tots per al mateix camí i per supost el grup popular votarà a favor de la moció per això, perquè a més també la presenta. Els nostres llauradors la veritat és que estan en una problemàtica molt gran i perquè la taronja està en l'arbre i això és intolerable. Ja fa temps de fet que s'ha tenia que haver aplicat la clàusula de salvaguarda i no n'hi ha fet el que està passant en els llauradors. De fet, el grup popular ja ha demanat a la Comissió Europea que s'apliqui la clàusula de salvaguarda, ja fa temps que ho està demanant. Ara el que falta és que el govern la demane i el govern espanyol i que s'apliqui perquè falta fa. Algú més vol fer alguna aportació? Doncs passem a la votació. Vots a favor de la moció presentada pels grups municipals així presents sobre les reivindicacions de prohibir que entre taronja sud-africana i defensar la nostra citrícola. Vots a favor? S'aprova per unanimitat.
Per despatx extraordinari també anem a presentar, perquè és que ha arribat avui la documentació, Bea, creo que Araceli no te ha facilitado copia. Algunes institucions a nivell tipus Hacienda, tipus Seguretat Social, ja estan obligant als usuaris que tinguin firma electrònica per a poder demanar qualsevol tipus d'informe, sol·licitud o cita. Aleshores, en aquests moments, els únics ajuntaments que tenien habilitat aquest servici de facilitar al ciutadà el que és la firma electrònica eren Albalà dels Sorells i Rafelbunyol. Donat que no tenen una persona única i exclusivament dedicada a això, sinó que ho feia un funcionari, doncs la veritat que entre Paula Farnals, Massamagrell, Museros, Albuixec, els pobles que no ho tenien, els estaven col·lapsant un poc l'Ajuntament. Aleshores vam iniciar les gestions, justament avui ha arribat el que és el conveni, per a no esperar-se d'ací 2 mesos al pròxim ple ordinari, anem a votar d'urgència per veure si se volem adherir a este conveni o no. El conveni no suposa ningú cost per a l'Ajuntament i és un servici més que donaríem als muserencs i muserenques, a banda de que no s'hi tindrien que desplaçar, ho farà un funcionari de la casa, se pot. Vots a favor de l'urgència per assignar aquest conveni. S'aprova per unanimitat. Voleu fer alguna puntualització respecte a lo que explica del conveni? No? Doncs passem a la votació del conveni. Vots a favor del conveni per a que l'Ajuntament pugui tramitar certificats digitals als usuaris del poble. S'aprova per unanimitat. El punt número 9 de l'ordre del dia és dació de comptes. Jo suposo que en nom de tota la corporació municipal que se voldran afegir, vull reconèixer els 43 anys de servici que ha tingut José Vicente Bolea en aquest Ajuntament. Primer va ser policia en actiu, després va passar a segona activitat i estava fent en aquest moment tarees de notificador, i en el nou decret que s'ha firmat que una vegada els policies locals tenen més de 37 anys de servici, el passat dia 2 de gener se podien jubilar independentment de l'edat que tingueren. Aleshores, com a alcaldessa i com a corporació municipal, perquè molts d'ells heu treballat en ell, enviar-li un reconeixement del plenari per aquests 43 anys que ha estat al servici d'aquest Ajuntament i de la ciutadania del poble. Voleu afegir alguna cosa? No, s'adherim a les paraules. Juan, tens per donar algun compte? Sí. Bueno, es informar que mañana, día 1 de febrero, partirá el cuarto viaje que hemos organizado desde la Concejalía de Juventud y la de Deportes. Es el cuarto viaje. Este año han sido 40 vecinos de Museros los que viajen en él y 13 de otras poblaciones. Y al cargo de este viaje y como responsables de él van a ir el técnico de Juventud Isabel Costa y el técnico de Deportes Vicente Tomás. También quisiera dar cuenta de la implantación de un programa municipal de senderismo, también con la colaboración de la Concejalía de Juventud. Esto es una iniciativa que en otras poblaciones ya está implantada desde hace tiempo, como es por ejemplo en Rafelbuñol, donde cuentan con un gran número de usuarios. De esta manera y con el presente programa queremos ampliar un poco más la oferta deportiva actual en el municipio, acercándola a personas adultas y jóvenes para de esa manera, sobre todo también disfrutar del entorno natural desde el respeto al medio ambiente. Este programa en principio cuenta con 5 salidas que se van a realizar entre los meses de febrero a junio y retomándolas una segunda fase que será a partir de la época estival, que será coincidiendo con el mes de septiembre. Cualquier información que queráis pedirme al respecto, pues estaré encantado en darla. Víctor, Laura, Paco. Bona vesprada. Res, és una cosa que hem rebut esta setmana, simplement informant que hem rebut una subvenció des de l'Estat, des del Ministeri, on ens han concedit 1.798,52 euros per gastar en activitats contra la violència de gènere i per fomentar la igualtat. Simplement donar compte d'això. Mario? Sí,
dins de les trobades del Fons d'Infància, el 18 de gener passat, la setmana passada, els xiquets i xiquetes de 5è i 6è realitzaren així al si de l'Ajuntament una assemblea dinàmica i divertida hacia la sala de plens, en la qual reflexionaven sobre els que han treballat durant l'últim trimestre i decidiren quins temes tractarien a partir d'ara. Ara les pròximes 2 trobades estan al voltant de la feina que varen fer, les propostes que varen fer per a canviar un raconet del parc de Tierno Galván. Ara queda una feina d'ajudar a treballar a la via municipal i després es farà una inauguració, un ús per part dels xiquets del parc. Contar-vos també que a partir de demà trobareu al BIM els pressupostos participatius d'enguany. Ja sabeu, això de fer propostes financerament sostenibles per a que des del pressupost de l'Ajuntament se puguen fer coses que la població té a la ment. Recordeu que hi ha una primera fase de fer propostes, una segona fase, està tot explicat al BIM, una segona part de validació tècnica, si es poden fer, si no es poden fer, si són actuacions financerament sostenibles o no, i una tercera fase de votació. Enguany la novetat serà que farem 4 tallers lliures per a tot el món que vulgui, per anar, no només per aportar idees i per a pensar en grup en idees, sinó també per a buscar possibles necessitats que n'hi ha al poble. Ho farem en 4 zones del poble, se farà una a la Casa de la Cultura, otra a la biblioteca, otra al local Som de la SUM, que n'hi ha a les vies, i una altra al barri de la Venta, anirem al centre social d'Emperador per a fer aquestes reunions. Jo vos convido a assistir, encara que no tingueu idees, millor, pensarem entre tots i trobarem idees, i per ajudar a que les propostes que isquen els tècnics ho tinguin molt difícil de valorar-les i de tenir-les totes en compte. Perdó, i se m'ha oblidat una cosa, estem treballant també trobaré informació en el BIM d'una idea que ha sorgit de la gent de la província, en aquest cas dels xiquets de l'escola de Blasco Ibáñez, que se preguntaven per què només n'hi havia al poble un carrer en nom de dona, només un, i volien fer alguna cosa perquè n'hi haguera més. I han proposat, amb la tècnica de participació, han proposat una recerca de dones que han contribuït a la història del poble i al benestar en el poble. La resta de gent també tindrem unes urnes per a proposar noms de dona, però els xiquets de 5è i 6è seran els que faran tot el treball de búsqueda, de preguntar als iaios, als pares, de mirar per ací i per allà, i esta dona qui era, i què feia, i per què era important, i per què era interessant. Faran una exposició pública en la Casa de Cultura i votarem. I li posarem nom a un carrer que n'hi ha al poble, el carrer Projecte Nou, que no té nom encara, i li posarem un nom de dona. Estarà tot explicat també al BIM i a la web. Sí, respecte al que estava comentant Mario, puntualitzar perquè s'ubiqueu, és el carrer que hi ha entre el carrer Montcall i Avinguda de la Senyera, Pilotaris, hi ha un carrer entremig que no té nom. Sí que comentar perquè quede clar, dins del planning que hi ha previst i la disposició per part dels centres escolars, està previst que per al pròxim ple ordinari del mes de març s'accepte o no s'accepte per aquesta corporació el nom de la dona. Ho comente perquè donades les activitats i les votacions programades vindrem al ple i se tindrà que presentar per la via d'urgència. O sigui, no és una mala programació, sinó que per organització dels col·legis serà aixina i en el pròxim ple serà per la via d'urgència perquè les dates són les que són. I Vicent? Bueno, jo és una relació contra l'última hora perquè se tanca, ja veuria una bona notícia. Bé, sobre el tema de l'IBACE. Ja fa tot l'any passat presentarem un projecte per a sol·licitar unes ajudes, com ja vas comentar en els diversos plenaris, per a la regeneració del sòl industrial, els polígons industrials. En l'últim ple, després d'haver aprovat, vas donar compte que donava la impossibilitat d'executar les ajudes que ens havien assignat per l'any 2018, tinguem que renunciar, donat que si no complíem un percentatge d'execució, se minorava la subvenció i jo tenia que assumir aquests diners a l'Ajuntament. Així no se va fer i han continuat contactant en l'IBAC, en la secretària autonòmica i en la directora. De la vesprada, a última hora, vaig tenir una reunió amb ells i hem arribat
a un acord en el que ens diuen que ens mantenen les ajudes del 2010, que són un import de... No. Nosaltres teníem unes ajudes que eren plurianuals, que eren 2018-2019. Les del 2018 han renunciat perquè no podem executar-les i ens mantenen les ajudes del 2019, que són 268.000 euros. L'ajuda és al 100% i l'únic que tenim que fer és fer una modificació en el projecte inicial i en aquests 268.000 euros farem actuacions en els dos polígonos, en el que és en actuacions en paviment, en el il·luminat públic i en tota la senyalització. Simplement donar compte que, quan ja havia donat compte que anul·làvem, però donem compte que reiniciem el tema. Passem a l'últim punt de l'ordre del dia, que són els decrets d'alcaldia, enteradors no conformes. I ja passem al torn de pregs i preguntes. El grup popular té la paraula. Vale. Lo primero es felicitar a Mario perquè el vídeo del pleno del mes passat l'ha penjat a les 5 de la tarda d'avui. En la plaça de la Llibertat hi ha un clot que ja han demanat alguns veïns que s'arreglin, nosaltres també alguna... Exacto, lo que sea. Deixar-ho quinat, omplir-ho i comportar una sèrie de... Vale, al final del pintor Sorolla n'hi ha falten dos rotondes, se van a reposar i les dos rotondes que falten. Les faroles, sí, que compte. Eixes faroles falten des de farà 4 o 5 anys. Pareix que hi hagué un accident en un camió, el camió era alemà, no hi hagué consenso entre les diferents companyies, la de l'Ajuntament i d'ell, i és cert que no estaven reposades. Vicente les va sol·licitar a finals de diciembre, a expenses de que ens entrara el pressupost en vigor el dia 1 i tarden en arribar de 6 a 7 setmanes. El que sí que ens ha proposat de les que ja pagades al passeig de les Palmeres per contaminació, d'ahí ne va llevar 2 per ficar ja immediatament al final de Pintor Sorolla i en quant arriben les noves les reposarà d'on les lleve del passeig de les Palmeres, perquè els últims dies ha caigut una persona, estem sabedors, i a més que és necessari perquè sí que és cert que la zona està fosca, la gent va de matí a treballar i és necessari tant per seguretat vial com per seguretat personal. El llumener tan llum com ahir me digué que entre el que quedava de setmana, dilluns, dimarts a més no tardar, estarien reposades. De fet era una, però sí que ens ha aconsellat que millor 2 per una millor il·luminació. Vale, en la mateixa zona, en el Parc Orde de Sant Jaume, no hi ha papeleres. Sí, estan demanades de fa 15 dies, estem a l'espera, se n'han demanat 10, 5 per a cada part. No les havíem demanat perquè no ens havia entrat el pressupost en vigor i tot el que són inversions, si no estan pressupostades, no les podien comprar. Suposo que la pròxima setmana estaran així. ¿El trinquet municipal se va a remodelar? Sí, per part de Diputació de València, si no recorde mal, són 55.000 euros, una subvenció que se'ns ha aconseguit i un viatge fent tot l'expedient i tràmit administratiu se remodelarà. En el Boulevard de les Palmeres hi ha un pipicant que té la porta trencada. Sí, l'encarregat de la briga ho sap, però per unes tarees i altres li s'havia passat i esperem que si no és esta setmana la que ve sense falta ho solucione. Després això també és una reivindicació dels veïns que n'hi ha en el local dels jubilats, n'hi ha un xoc dels xiquets que pareix que té una falta de seguretat, que se solucioni aquesta falta de seguretat. És el tobogan. El tobogan al costat. No, t'explique. La normativa que n'hi ha allí, n'hi ha uns logos, en un fica veure edats, que t'has d'anar a lo que és el xoc infantil i ahí te fica a partir de quina edat el menor no fa falta que tinga supervisió. I l'altra que fica fins a 3 anys, la normativa de la UNE 170-2001 diu que qualsevol menor de 3 anys té que estar supervisat per el pare, per la mare o per qualsevol adult en un parc infantil. Sí que compleix la normativa, el modelo és ixe, no està muntat del revés, però no s'havia interpretat bé el cartell. Se té previst il·luminar els parques dissuasoris de la Tusa, que també hi ha uns que estan demanant tal com està il·luminat el de les escoles? Pues en principi no està previst, n'hauria que estudiar-ho. Com bé saps,
el parc de les escoles il·luminat, la torre, és de la Federació de Bous. La ficaren en el seu dia perquè feien ahir la Setmana Taurina i a dia d'avui ens la tenen cedida durant l'any per poder gastar-la al municipi que hi ha llum. Mirarem a veure d'estudiar si podem ficar llum en el pàrquing d'allí. Después una pregunta que va a hacer en el anterior pleno y que ho han preguntado dos vegades en una comissió, i és el tema de les valles publicitàries de la carretera de la Gombalda. En quina situació està això? Està en la mateixa, s'està tramitant l'expedient, no acabem de localitzar els propietaris i si me feren cas aniria a Serraria i anirien a la xatarra, però la secretària m'ha dit que no se pot fer això. L'expedient està obert i des d'urbanisme els tècnics continuen treballant en intentar localitzar-los. Som coneixedors que estan, sabem que són un perill perquè distrau al conductor i més arribant a la rotonda, però no tenim de moment altra opció. És una propietat privada i l'Ajuntament no pot entrar i actuar. Una pregunta clàssica, que són les caques dels gossos, que continua sent una problemàtica que cada vegada va pitjor. No sé si s'ha plantejat que l'associació de veïns faci una campanya de banderetes com antes o no sé, què és el que se té pensat fer en el tema de les caques perquè va pitjor. Pues en l'últim visqué una campanya, sí que és cert, que la falta d'educació d'alguns propietaris de gossos, perquè no anem a generalitzar, perquè no són tots, és un problema que teniu vosaltres, és un problema que tenim nosaltres, i de fet l'altre dia alguns pobles ja ho han instal·lat, el tema de l'ADN, que el propietari està obligat a inscriure, fer-li una prova d'ADN al seu gos, inscriure-lo en un registre de l'Ajuntament, i en el moment se troba aquests animalets anirien identificats per una xapeta en l'escut de l'Ajuntament com a que sí que estan inscrits i s'està mirant a veure si seria viable poder instal·lar un sistema d'això, perquè ja al final jo personalment he llamat l'atenció a la gent i la resposta és: estic creant empleo, tu què vols? Empleo no, estàs embrutant el poble i la persona que està realitzant aquesta tarea no té per què arreplegar els excrements del teu animal. Llavors sí que tenim damunt de la taula un projecte per veure la viabilitat, perquè al final no com a fan recaudatori, però per desgràcia la gent sols escarmentem quan ens denuncien. Entonces estem mirant a veure, no sé si iran a ficar banderetes o no, però alguns pobles estan aplicant aquest sistema i pareix que està funcionant, estem estudiant a veure. Bueno, el tema de la megafonía que continúa... Sí, la megafonía a través del SOM, els antics Pepos, la Diputació de València ens ha donat 70.000 euros per distribuir 34 altaveus per tot el municipi. L'ingeniero Ramiro Martín, que el conegueu perfectament, ja ha dissenyat els punts per a que arribi qualsevol tipus de bando a tota la població. Com sabeu, els expedients se tenen que tramitar de manera correcta i no són tan ràpids com ens agradaria, però calculem que en 5-6 setmanes estiga ja canviant la megafonia. Vale. Una pregunta sobre el mobiliari que hi ha en l'edifici de Corros. Simplement la pregunta és de qui té la propietat d'aquest mobiliari nou que s'està posant. La pregunta és molt simple. La propietat de qui és? De l'Ajuntament. Ha sigut l'empresa de correus estatal, ha fet una donació a l'Ajuntament i donat que pot ser útil i està en bones condicions, si se pot reutilitzar, hem acceptat aquesta donació. Molt bé. S'ha anunciat una subvenció de l'escoleta. El tema de la subvenció de les escoles de l'Espluguanya de País Valencià, se sap alguna cosa d'aquesta subvenció? Sí, no sé si la resolució com a tal dels 192.000 euros ha arribat, però sí que Vicent, com a regidor... Sí, arribaren les resolucions, la de les ajudes per 38.000, que són subvencions nominatives. De 38.000 per a l'escoleta municipal, 55.000 per al tema del trinquet i els 92.000. S'està fent, l'ajuda va a l'eficiència energètica, però llavors han de fer un projecte i n'hi ha que veure realment que aquests 92.000 euros que entren, perquè tant la Diputació com el diputat ens marquen inicialment portes i finestres. Doncs no sabem fins on arriben els 92.000 i si després s'ho poden fer baixar els sostres i modificar el tema de climatització. N'hi ha que fer un estudi previ antes de aquests 92.000 euros fins on arriben.
I ja el tema estrella és el tema de la mobilitat. Ja fa temps que se presenta el projecte i nosaltres quan se presentaven les nostres al·legacions sol·licitàvem una comissió per a tractar el tema. Se va fer, no queda molt clar com s'anava a abordar el tema de la mobilitat. Nosaltres el que vam sol·licitar és que no ens pareixia que que n'hi hagués tants pocs llocs d'aparcament. Sí que és de veure que s'han incrementat sobre el primer projecte, però a nosaltres ens continua aparent insuficient, així com les direccions dels carrers que s'han modificat tampoc ens pareixen bé. La pregunta és qui és el que al final ha pres la decisió, perquè un tema que ha estat tant de temps ahí parat, de repente se resoldrà. I la pregunta és si este pla l'ha fet un tècnic de l'Ajuntament o ha sigut alguna empresa externa. Bueno, a veure. Està clar que les consideracions que vosaltres ens vareu dir en aquells comissions d'urbanisme sobre intentar augmentar al màxim les places d'apartament se tingueren en compte des del primer projecte, o sigui, el que han fet és proveir de voreres al carrer Major, ficar els mitjans de seguretat per a que les persones puguin anar per la vora del carrer Major en tranquil·litat i en seguretat, i en els llocs en els que s'ha pogut que se poden aparcar cotxes, que n'hi ha prou amplària, ficar-li els cotxes que he pogut. De fet, en l'ultimíssima modificació n'hi havia un lloc de càrrega-descàrrega que ha passat a ser una zona de minusvàlids i un de càrrega-descàrrega ha passat a ser també d'ús normal, que són els que estan davant al costat de l'església, just al costat del garatge del senyor Retor. Sobre qui pren les decisions en aquestes qüestions, evidentment, l'Ajuntament de Museros. Vull dir, qualsevol cosa que se faci està consensual i ho aprova en el plenari i ho aprova en la Junta de Govern local. Jo crec que això no té... La contestació és de llibre. I quina era l'altra cosa? Ah, sí, qui ha fet el projecte? Pues el projecte, com saps, està penjat en la pàgina web i està firmat per la senyora Sandra Castellano, arquitecta, a la qual vam encarregar aquest projecte i els tècnics de la casa aportaren les idees que varen pretendre i que serien positives, però realment el projecte està firmat. Suposa que el tindràs i que te l'hauràs baixat i miraràs. Al final del projecte està la firma d'aquesta senyora. L'inicial, que no és el final que... No, el final també. Vull dir, les modificacions que s'han fet han passat per diversos processos de participació i al final tornaren a l'arquitecta, se consideraren tècnicament i al final l'última versió també està firmada per ella. Què ha costat el pla? El pla al final ha costat 21.000 euros. Ah, no, estàs parlant-me que ha costat la redacció del projecte 1.500 o per ahí. Sí, 1.500. I el projecte total ha costat 21.000 euros més IVA. No t'he dit el pico. També t'he de dir que el principi del projecte, el projecte original, sí que tenia un cost elevat perquè dins d'aquest projecte han anat havent modificacions, caigueren qüestions com per exemple les adaptacions del carrer Costura, del carrer Escoles Velles, que ahir se tenia que tocar el ferm i n'hi havia allí certes coses que encarien molt la qüestió. Al final, l'actuació en la plaça del Puente de Lente al final caigué també, varen decidir deixar-la conforme estava, després de l'actuació que se feu al principi de la legislatura. I al final també n'hi havia preus d'implementació de tots els mobiliari urbà i tot això, però van considerar que se podia assumir la part de la feina per la brigada municipal i a última hora el que realment ha entrat en el cost del projecte ha sigut bàsicament el mobiliari urbà, la senyalètica
i també n'hi havia una part que era de pintura vial, i al final la cosa queda en 21.000 euros. Tinguem problemes també pressupostaris, no tinguem que crear la partida, vull dir, aquest projecte tu ja saps que ha tingut una vida tortuosa i molt llarga, però per sort crec que ha arribat al seu final, en part, perquè com tu també saps, no està implementat al 100%, simplement és una primera fase, i que, en fi, esperem que això, que és el projecte de mobilització, entre més el projecte que se té també més a llarg plaç, que és la redacció del Pla de Mobilitat Urbana de Museros, doncs, a poc vaig arribant i arribé a bon terme. Bé, simplement dir que nosaltres creiem que no facilita la mobilitat, estem d'acord en que n'hi ha que fer una mobilitat sostenible entre vehicles i vianants i tot el que vulguis, però esta jo crec que no facilita. Nosaltres considerem el grup popular que no facilita la mobilitat. És més, el problema sobretot de l'aparcament que tenia el centre històric, l'únic que s'ha aconseguit és que se va ampliar a les zones del poble, per tant, se va a perjudicar més el pàrquing. Puc replicar? Sí, clar. A veure, Manolo i el grup popular en general, lamento que vosaltres penseu així. Jo crec que les coses que fem les fem per a solucionar problemes i crec que en esta actuació se solucionen problemes, se dota de seguretat al vianant que passa pel centre històric. Per fi, després de molt de temps, s'han tornat a habilitar voreres per les quals feia molts anys que no se podia passar si no passaves d'una banda a l'altra del carrer Major. Lo que cap en el carrer Major de cotxes aparcats és el que cap, el que tècnicament és possible tindre aparcats allí. Vull dir, el problema dels cotxes del carrer Major era el problema d'aparcar allí de mala manera i desordenadament 35 cotxes, la qual cosa feia impossible la convivència entre el vianant i el vehicle motoritzat. Així és que sí que era el problema dels cotxes que existia, jo crec que era eixe, i ara crec que l'hem solventat. Que sí, que detalls concrets sobre la situació exacta d'esta jardinera, si en este moment hi ha un radi de xil o el que siga, són qüestions que quan tu passes d'un plano a la realitat sempre n'hi ha detalls que s'han de llimar i estem en això. Dir-te com a final que avui mateixa s'ha implementat un correu electrònic, una instància municipal i una atenció telefònica per a qualsevol cosa, qualsevol detall d'inconveniències amb els veïns, per a poder solucionar qualsevol problema concret en quant a la implementació del pla que pugui generar. Ja tenim fetes 3 o 4 consultes que han vingut i ja s'han tingut que acometre. Te puc adelantar que n'hi ha ja decisions sobre amplàries. Te puc adelantar que una vegada ficats 4 dels bancs del carrer Major no ens han agradat, estaven massa a prop de la paret i aquests 4 vores que els hem llevat. S'ha canviat la posició d'alguna jardinera per qüestió d'angles de gir a l'hora d'eixides de guals. I, bueno, esperem que en uns quants dies la cosa acabi normalitzant-se i ja tinguem el projecte implementat. Saps que encara falten coses, com per exemple els bancs del xaflanet de correus, que aquests bancs de pedra anem a substituir-los per uns altres que n'hi haurà més i estaran encarats, i alguna cosa més que se m'olvida, però estareu puntualment informats i, en fi, evidentment només te puc dir que el nostre objectiu és millorar la vida del poble i crec que així ho anem a aconseguir. Que no és la vostra opinió? Bueno, doncs pronto tindrem eleccions, és a dir,
no passa res, vull dir, així cada un va fent el que considera que és el que deu de fer i crec que és el que nosaltres hem fet i, en fi, ja està. Si una altra vegada li toca a un altre, doncs que ho faci de la millor manera possible. Ja està. Simplement puntualitzar que jo no és cert que antes no se podia passar de la manera que ho has deixat tu caure, pareixia que no es podia passar mai. Sí que és de veres que en alguns moments n'hi ha algunes zones que sí que saben pa millorar, però algo molt puntual. No és cert que no es podia passar caminant per el carrer Major. No és cert. No és cert. Pots voler ficar tot el caòtic que parega, vols poder fer parecer que era molt caòtic antes, però no és així. I simplement dir que el canvi de les direccions va ser un caos i no crec que vaig a millorar el trànsit de museus. I continuo dient que els aparcaments l'únic que heu fet és traslladar un problema del Centro als carrers del... Bueno, vull fer un retorn, perquè m'estava... Disculpa, ja sé que t'avorrís profundament, però... No, és que sí, estàs continuant réplica. Claro, sí, però és que, escolta, són molts anys i molta feina i entonces s'han pensat totes les coses moltes vegades i entonces s'han d'explicar. En quant als canvis de sentits de les direccions dels cotxes en este projecte, de fer aquests canvis. I l'objectiu és que el carrer Major deixara de ser la via principal per la qual passaven totes les persones que venien des de l'est cap a l'oest. O sigui, tots els que anaven al camp de futbol, que anaven a l'escola, que anaven a qualsevol puesto, estaven encaminats per tradició a passar tots per davant de la porta de l'església. El que nosaltres pretenem amb el canvi de direccions és desincentivar que els que van a travessar el poble ho facin per el carrer Major, sinó que busquen les vies de ronda que més o menys ara ja comencem a tindre algunes. I per altra banda, els que sí que vulguin accedir al carrer Major, a les seues cases, als seus negocis o el que siga, que puguen fer-ho. Però és el... No, tu pots anar directament al carrer Major. El que passa que el que se pretén és que no te convinga anar al carrer Major a no ser que vagis al carrer Major. Que no te convinga passar per el carrer Major si vas al poliesportiu, per exemple. O que no te convinga passar per el carrer Major si és que vas a l'escola. Jo no sé si te dones compte de l'estratègia. Bueno, aquestes coses pareix que no, però estan molt estudiades i s'ha consultat a gent que entén i quines són les millors maneres de propiciar tot això, sobretot per reduir la densitat de trànsit en el centre històric, que és un poquet el nostre objectiu, sobretot per millorar-la mediambientalment, sorolls, seguretat del vianant, etc. En fi, les millors intencions. Algo puntual, sense fer al·lusions, perquè no te passes a més llarg. Més, perquè no estem tindré que replicar i estarem així hasta les 2 del matí. Simplement contestar-te que sí que m'he donat compte de quin és l'objectiu, sí que m'he donat compte. Un que ve al carrer Major ara està en País Valencià que per pegar la volta al poble. Només hi ha un accés al carrer Major. Però bueno, el que sí que vull dir és que sí que m'he donat compte. I me l'he estudiat i l'he mirat el pla i continuem pensant que no estem d'acord amb el grup popular. ¿Algo acabat de les preguntes? Vale, pues si algú del públic vol fer alguna pregunta. José Luis tiene la palabra. Yo volia dir, a veure si n'hi ha possibilitat que en el carrer de Corts Valencianes el tram del túnel hasta la Rotonda Nova, si se poden ficar un parell de badenes, perquè això s'ha convertit en la carretera a Barcelona. La Nacional 340 ara passa per dins del poble. I el tràfic ahí és mortal i la velocitat, a pesar de que està la placa de 30, no la respecta ningú. I cada vegada que vas a creuar, allò és un perill. Te tens que esperar a veure el cotxe si para. N'hi ha molts que te saluden. Jo dic, mira, m'he fet un munt d'amics perquè me saluden i no el conec de res, però me saluda. Però passa per davant de mi. Ahí on vostè comenta, tant a l'entrada com a l'eixida del túnel, els badens ja són sobrelevats. La falta d'educació a l'hora de circular o no seguir el pas a un vianant, i una vegada
se bota el badent, en seguida ve la rotonda. Aleshores, la distància de frenat que tenen és mínima. Però bé, parlarem amb els tècnics, a veure si hi haguera alguna... Els badents, per lo que sé dels tècnics, tenen que anar col·locats de cada certa distància. No pot haver un quan ixés del túnel i als 3 metres posar-ne un altre. Sí que podem parlar amb el tècnic a veure si hi haguera alguna alternativa, tant quan entren com isquen del poble, que pogueren reduir el que és la velocitat. És que ara s'ha convertit això en l'eixida de Massamagrell, perquè Massamagrell, en vez d'anar-se'n a la rotonda per agarrar la carretera de Nàquera, entra per dins del poble. Ho té més propet i més fàcil. I arriba a la rotonda el primer. M'he pres nota, José Luis, ho parlaré amb el tècnic i tant si hi ha solució com no, el mantindré informat. ¿Algú més vol fer alguna pregunta? Bueno, yo más que una pregunta es un comentario. Yo quería, en primer lugar, felicitar a Bea y en segundo lugar agradecerle su valentía por estar ahí y haber aceptado esa necesidad, ¿no?, que teníamos. Eso era, solamente quería dar constancia. Gràcies, Isa. ¿Algú més vol fer... Tomás? Yo quería preguntarle a Paco, con la nueva ordenación, si subimos por la calle Mayor hasta la calle Pilotatis, sí, nos tendremos que desviar, ¿no? Sí. Vale. Cuando haga el entierro, ¿qué será? Bueno, quan hi ha un soterrar està prevista aquesta contingència, n'hi haurà un tancament a la part de l'ermita i un tancament a la part de l'església i, evidentment, el cotxe fúnebre no l'anem a muntar per votar-se aquesta contingència està recollida en el pla. ¿Alguna más? Volver a hacer una pregunta. Sí, Amparo. El tros de Pintor Soroll al final antes era de 2 direccions i ara l'heu fet a una direcció. L'heu fet sols una direcció per entrar, no per eixir. Jo soc de Rafelbunyol i quasi sempre me n'anava per ahí, no perquè siga de Rafelbunyol, sinó perquè per no pegar per dins del poble, perquè el poble no n'hi ha escatat de tràfic. Me dono compte que tenia per nassos que anar per l'Ajuntament per no tindre que jo des de ma casa tindre que eixir a la carretera, donar 2 rotondes per agarrar el túnel. Ara què passa? Que tinc que fer això. Sí o sí, perquè tampoc puc agarrar, per canviar les direccions, tampoc puc anar per ací, que no és la meva idea anar per ací. Que antes estava molt bé. La meva exposició és un poquet llarga. Què passa? Que heu fet una direcció. Damunt heu estretat, perquè jo sí que quan vinc, sí que vinc per allí. O sigui, allí jo no me menjo el pironet de milagre, perquè sempre ve algú darrere, que és el que havia dit el senyor Esther, sempre ve algú darrere que t'està xuplant els nassos. Entonces, heu fet la cera perquè no vagis ni siquiera caminant. O sigui, l'heu estretat molt. O sigui, heu fet una direcció per calles del poble, no per cá fora, i damunt veig que n'hi ha molt de cera i que jo quan veia que estaven obrant i que estaven encara fent més estret el pas, me quedava un poquet al·lucinant, perquè inclús si algun camionet té que entrar, se les veu i se les desitja, te'l dic de veres. I molta gent el que fa és que ja veig que la gent agarra totes les martingales, inclús ha vist que quan tenen que fer l'estop que tu vens així del costat del túnel, hi ha gent que el que fa, ahir no pot anar per al túnel, i sí que ho fa. Sí que ho fa. O sigui, se fa per bé, però no li veig fer sols una direcció. Jo pensava que l'anàveu a fer per l'eixida, perquè crec, i tots els que ha parlat, per l'eixida és doble millor. Però que tu has dit, perquè si jo me'n vull anar al camp de futbol, jo des de ma casa vaig per el túnel, agarro el Blasco Ibáñez i de Caleb, o sigui, no toca el poble per res. Ja heu fet una direcció. Ahir veig, com perdó, una xafa. I ara, al canviar les direccions del poble, doncs encara més. Has acabat, Amparo? Sí. T'explique. Eixe carrer no està fet, no ha sigut mai, ni en el seu dia quan s'ha urbanitzat, perquè fora de 2 direccions.
En aquell moment, donat que estava el cul de sac i no n'hi havia rotonda, per comoditat dels veïns sí que era, però saps perfectament que quan tu no entrava o l'altre parava perquè no n'hi havia suficient amplària per poder entrar. El tècnic que ha desenvolupat i ha portat a terme el projecte ha considerat que la millor opció, un viatge així és del túnel, era entrar. Si la gent fa l'estop i se bota la doble contínua, és com el que passa a les barreres quan estan baixades. Jo, com a persona que conduïs, tindré que ser responsable en la meva conducció. Ara, una altra cosa, si veu la policia o guàrdia civil, pues ho passa que per botar-se la doble contínua és com el que és de la gasolinera de Fenollosa. Se bota la doble contínua per anar a la rotonda. Si el que conduïx no respecta les normes de circulació, doncs, aquest carrer, el que s'ha fet, i per més seguretat dels vianants, ha sigut ampliar les orelleres perquè tinguin més seguretat a l'hora de creuar, perquè saps perfectament que hi ha molta passera de gent que va caminar o a córrer a les rotondes, i el que s'ha fet estret és una mesura de seguretat per part dels tècnics per a que se reduïsca la velocitat i no entrem com si això fora un bulevard, perquè al final és població i dins de la població no està permitit, a pesar de que no se respecte, anar a més de 30. Al igual que les queixes que hem tingut últimament i a mateix, conforme entres Pacamuseros direcció al túnel, per què no se pot girar a l'esquerra? Doncs no se pot girar a l'esquerra perquè tècnicament no n'hi ha visibilitat, no n'hi ha informes i els consells tècnics dels que saben de la matèria que jo políticament, per comoditat, deixar que trenquen esquerres. Si n'hi ha un accident i mor alguna persona, me tinc que votar jo els informes tècnics i assumir aquest problema quan a mi els tècnics competents en la matèria m'han dit que no se pot, perquè no se compleixen uns aspectes. Jo entenc que alguns canvis no són còmodes. On jo visc, per poder entrar al garatge de ma casa, és del túnel, vaig a Blasco Ibáñez, agarre la rotonda, faig el canvi de sentit en José Ruiz, me desvia a la dreta, entre per el carrer Enric Valor, faig la volta per Jaume Gasol per accedir al garatge. Doncs tampoc m'és còmode. Però pense que per la meva seguretat i per la gent que circula, pues... Sí, per supost, encara. Jo estic d'acord que se pugui fer un sentit, ¿vale? Però estretar-lo tant, perquè ja quan n'hi havia de dos, perquè és que me'l passe molt, me'l patege molt, ja se va fer més estret. I sí que és de veres que quan venia algú te les feies. Però jo veig que la direcció pense, ja no sols per mi, per tots els que ha parlat, pense que la direcció millor seria paixir, perquè si jo vinc per entrar a Museros, vale que per ahí no puc entrar, però jo tinc la rotonda, la nova, per entrar al poble. Però és que paixir ho veig més complicat. O sigui, jo veig més lògic per descongestionar tot el poble que siga d'eixida, no d'entrar. Això és el meu pensat, vaja. És que si no recorde mal, en l'última explicació... Correcte. El tècnic ens va explicar que és un punt de concurrència dels 4 punts i en cas que haguera sigut d'eixida sí que no n'hi ha ningun tipus de visibilitat pel que puja el túnel per eixir direcció a la rotonda del que eix. Per això se feu la via de servei per l'aire per Alexandre VI a Corts Valencianes i entrar en eixa direcció Pintor Sorolla perquè per raons tècniques era més viable i més segura que en el sentit en el que tu proposes l'eixida del carrer. O sigui, l'Ajuntament, independentment de qui governe, estem a disposició de la ciutadania. Per capritxo i per fastidiar i per incomodar mai se fa. O sigui, independentment de qui ha governat, tots els polítics som aconsellats per tècnics en la matèria. Si ens diuen que el correcte és això, per diferents circumstàncies, que és per el bé tant del vianant com del conductor, jo crec que dels 13 que estem així ningú s'ho votaria i després tindré que assumir un accident o algo més greu. Puc fer una suggerència? Sí. En el carrer Avenida Pis Valencià, on viu els pares de Rosa, la d'Avant, la mateixa acera se queda molt estreteta. I quan va una persona major en un carro, té que baixar al carrer. El carrer és prou ample, se podria fer un poquet la acera més ampla perquè la gent que va al centre de salut, a la Casa de Cultura, en carro, pugui no arreglar sols el centre quan hi ha també algun desperfecte al voltant. Entonces vull que... Totalment acceptem la sugerència. sugerència. Perquè jo anava amb un pare en el carro i tenim que baixar. Entonces
no crec convenient que sigui així, que estigui la xera tan estreteta. Prenguem nota, Lluís, i sí que farem arribar demà als tècnics a veure si seria possible ampliar un poc el que és la vorera. Perquè cap hi ha un carro d'un xiquet o Sí, sí, no, ho he patit. Vas en el carro i com duques el bolso a la part de dins, ja no, ja cau el carro. I si t'hi una altra persona, ho tens que baixar. Si hi ha algun caire de rodes també té que tirar darrere, perquè el rastellet és alt. Sí que és veritat, el nio que és un lloc i n'hi ha puesto, vull que no... Bueno, aquest puesto és un poquet conflictiu, perquè hi ha un estretament. Si no tinguérem aquest estretament no s'hagués solventat molt el tema, perquè s'hagués pogut fer tota la ronda a doble direcció. Però precisament per aquest estretament és per que no es pot fer a doble direcció, i això genera una sèrie d'inconvenients. A llargues sempre se pot solucionar, perquè encara necessitem una altra ronda per darrere, que seria la que vindria des del carrer d'Alba de Stanutxes, que és l'últim del polígono. Quan se puga, tots sabem que això solucionarà moltes coses, però mentrestant sí que és veritat que això necessita una solució. Hola, yo volia fer una queixa del pub este del Nocao, que tot és cada setmana a les 4 del matí la gent ahí, és que vivim ahí, com ens costa dormir, però és sempre, o sigui, és... Jo no dic que el pub no estiga, però és la gent que se n'hi fora i arma escàndalo allí no se pot ni descansar. Això era. Vale, passaré nota al cap de policia local. Sí que sé que personalment s'encarreguen de que se tanque a l'hora que ja està establerta per llei. Entonces, a aquestes hores, pues, a lo millor és l'hora de tancament, pot ser que hi hagi malestar, però els ho faré saber per a que dissuadisquen a la gent lo antes possible i molesten i faciliten el descans als veïns. Algú més vol preguntar alguna cosa? No? Pues s'alça la sessió. Gràcies a tots.